malauradament, la capacitat financera i una capacitat d'endeutament limitada. I no tots els municipis tenen els recursos tècnics per entomar el gran repte de construir el nou servei públic d'habitatge. Per això cal la implicació del sector privat i també del sector social sense ànim de lucre. Aquest és el gran repte del sector. Aquí és on hem de situar el gran repte que potser fins ara hem viscut massa d'esquena els uns dels altres. Això doncs ha de canviar perquè cap dels dos no podrà resoldre els problemes d'accés d'habitatge sense comptar amb les sinergies que ofereix la funció pública d'una banda i el sector privat d'una altra. Els municipis i el sector privat promotor i propietari d'habitatge han d'arribar a nous acords, amb totes les garanties de transparència i de gestió, partint d'un necessari i lògic que entenem benefici econòmic que faci atractiva la participació al món privat, l'encoratgi a ser proactiu en l'objectiu d'incrementar el parc d'habitatge assequible. Aquests acords deien de determinar un benefici econòmic que no sigui especulatiu pel privat, però amb unes garanties per les parts i uns arrendaments regulats màxims per la ciutadania. El que diem un lloguer assequible, però amb uns topes. Finalment, també el sector, i m'hi referia, el sector social sense ànim de lucre, com ara les fundacions, les cooperatives, són una important peça en aquest model que requereix un acord de major intensitat de concertació del servei. Aquest concert no hauria de passar per un simple traspàs de gestió d'edificis promoguts en sòl públic cedit. Ha d'haver-hi una corresponsabilitat en la seva promoció, en la seva gestió i en la definició dels requisits pel seu accés o en el seu impacte social pel conjunt de la ciutadania. Canvien l'arquitectura legislativa global, administrativa, fiscal, financera, per facilitar que això sigui així. No? Quan tu dius a Europa tenen aquests parcs públics de lloguer o aquests grans inversors o aquestes grans, diguem, propostes de col·laboració público-privada que permeten fer aquests habitatges assequibles, no és només perquè hi hagi diners, sinó perquè hi ha tota aquesta arquitectura que aquí no tenim. Necessitem un sector privat que aposti pel lloguer assequible. I això hi és molt de puntetes. Lloguer assequible vol dir que tingui un rendiment acotat. I aquí hi haurien mecanismes que jo crec que es podrien potenciar i estimular. Per exemple, als Estats Units, a Itàlia, a alguns països d'Europa d'una manera més clara d'això, tenen regulat les entitats amb ànim de lucre limitat. És a dir, jo soc una empresa i dic, a partir de l'èxit de l'X% de beneficis, tot ho revertiré en projectes socials propis o externs. I ho haig de justificar, i això compta a compte. Això està en els comptes i està en el registre mercantil. Què vol dir això? Vol dir que l'afany de beneficis i de gestionar bé té un premi social, no té un premi només econòmic. Avançar, primer de tot, realment blindar, bonificar, o sigui, tenir un marc legal realment que blindi millor l'interès general i les regles del joc d'aquest tipus de cooperatives perquè sigui més fàcil fer-les. Ara mateix és prou complicat i, per tant, també això és una barrera d'accés. En segon lloc, doncs, efectivament, hi ha un tema de fiscalitat i finançament i poso un exemple amb això. Doncs, fins l'any passat, per exemple, doncs, avui en dia adquirir un habitatge i fins i tot qualificar-lo d'HPO, ja no convertir-lo en habitatge social i assequible, que això evidentment ja ha ajut zero, sinó fins i tot qualificar-lo d'HPO per entitats socials o cooperatives, com per exemple de la que participo, que és Sostre Cívic, doncs no només no tenia cap ajuts, sinó que a més, és a dir, de cap tipus, sinó que a més fins i tot estava penalitzat fiscalment. És a dir, hem de pagar impost de transmissions patrimonials per comprar un habitatge i qualificar-lo de protecció oficial. I és fins l'any passat que després d'una lluita incansable doncs vam aconseguir que hi hagués excepció amb l'ITP per comprar l'habitatge i dedicar-lo a protecció oficial.